un grup de joves catalans ha participat al Camp Solidari de Setem, organitzat pel programa Connecta't del Carnet Jove. Em dic Carlos i soc d'Esplugues de Llobregat. Hola, soc Cristina i soc de l'Hospitalet del Llobregat. Hola, em dic Xavi i soc de Torredembarra. Hola, em dic Anna i soc de Barcelona. Hola, em dic Georgina i soc de Tordera. Hola, em dic Esther i soc de la Plana de Vic. Hola, em dic Isaac, soc de Salt. El camp és una de les accions que es porten a terme dins el projecte Carnet Jove Solidari, que tracta el tema del comerç just i el consum responsable. Anem a la part nord de Nicaragua, concretament és a Pueblo Nuevo, i allà treballarem amb la contrapart que es diu Ciprés, que és una contrapart que s'encarrega d'ajudar i de desenvolupar els agricultors perquè puguin tindre una vida millor o, diguem, més sostenible. Et desperten la curiositat per continuar formant-te, sabem més coses i després, un cop estiguem allà, viure l'experiència, conèixer altres valors que són diferents als d'aquí. Poder anar a Nicaragua ens servirà per conèixer una altra realitat i aprendre'n, no? I que potser a vegades ens costarà entendre actuacions que veiem allà o tradicions o coses que ens poden xocar només a nivell cultural. No és tant que ells els anem a ajudar o que ells ens ajuden a nosaltres, sinó és recíproc, no? Tots agafem coses d'ells i ells agafaran coses de nosaltres. Doncs jo crec que quan arribem allà tindrem una sensació d'enorme ignorància i desconeixement de moltes coses, perquè és un context totalment diferent i sentirem que ens falten moltíssimes coses per aprendre. I jo crec que un cop tornem aquí vindrem amb la sensació que ens hem endut més coses de les que nosaltres hem pogut aportar allà, tant a nivell de coneixements com de valors i de relacions. Crec que, si més no, pel que la gent comenta i tal com s'exposa el viatge, tornarem molt canviats. Serà una cosa que marcarà les nostres vides, passar un mes amb persones que ens hem conegut ara per aquest projecte, per aquest viatge. El sentiment de grup i també l'estar d'allà a Nicaragua, amb comunitats i amb gent en situacions diferents a la nostra, crec que canviarà de cap a peus la visió del món i de coses tan quotidianes com un paquet de cafè o com la roba que comprem, etc. Ni cara ni creu és el blog creat pels joves participants del camp. Doncs Ni cara ni creu, el nom és un joc de paraules que dintre del Ni cara ni creu està el Nica, fent referència a Nicaragua, i Ni cara ni creu, que és com les dues cares d'una mateixa moneda, que les coses no són ni blancs ni negres, sinó que és una mescla de tot. Doncs jo, de la meva experiència a Nicaragua, el que em quedaria són els moments amb la família, el calor, la generositat, els somriures. Tot el que he conegut sobre els cultius de cafè de comerç just, dels frijoles, del blat de moro, que he après molt sobre agricultura, que no tenia ni idea. I després també m'emporto el carinyo que m'han donat les famílies. No sé com m'ho faré, perquè això de portar 4 cognoms potser és difícil, però si m'haig d'emportar alguna cosa és això, és els cognoms. El Valenzuela Celedón, de Nicaragua, o sigui, tots els records de la meva família, la meva família a Nicaragua. Doncs jo una de les coses que he après de Nicaragua és una altra idea de cooperació, podríem dir. Perquè per mi la cooperació abans d'anar a aquest viatge era anar a fer projectes a països del sud, que estan
estan empobrits i tot això. Però llavors ara he vist que hi ha una altra manera de cooperar, de fer cooperació, que és a través de fer canvis en les nostres vides. Jo em quedaria amb les persones de Nicaragua, ja que m'han transmès uns valors que potser aquí ja, amb la rutina diària d'aquí, els havia oblidat. Doncs jo el que m'enduria del viatge a Nicaragua és el tarannà tranquil de les persones d'allí i el saber estar i viure el moment. M'agrada molt una frase que va dir el pare d'una de les famílies que deia: "Ustedes allí andan corriendo". Bé, doncs jo si m'hagués de quedar amb una de les coses de Nicaragua, crec que em quedaria amb el seu ritme de vida, no? Estem en una societat que ens marca un ritme molt accelerat i potser quan més te'n dones compte és quan te'n vas a un altre país i veus que el seu ritme de vida és molt més lent, que valoren més les coses que fan dia a dia,